L'energia és la capacitat d'un cos per produir un treball. Parlem d'energia cinètica quan ens referim al moviment. Energia elèctrica quan ens referim al moviment dels electrons o energia tèrmica quan ens referim al canvi de temperatura. Generalment, un tipus d'energia es transforma en un altre i d'aquesta forma la podem aprofitar. Per exemple, l'energia elèctrica que rep un assecador de cabell es transforma en energia tèrmica. O l'energia cinètica de les rodes de la bicicleta en energia elèctrica per fer funcionar la seva llum. Aquest fet va ser anunciat per Lavoisier en la seva famosa llei. L'energia ni es crea ni es destrueix, es transforma. Pots pensar en d'altres exemples?